nos dieron las 10. I d'Altafulla a Valls, perquè la setmana que ve s'estrena un espectacle que té tots els números per no deixar ningú indiferent. Sabina 100%, aquest tribut fantàstic que arriba a la sala Red Star la setmana que ve. Nosaltres tenim amb nosaltres el David o Joaquín Sabina, com prefereixis. Avui farem de David. Avui farem de David. David, tot preparat ja per aquest gran tribut al gran Sabina? Tot preparat. Alguna coseta que encara hem de passar el fil i l'agulla, però petits detalls. Estem parlant d'un espectacle que arriba, com dèiem, a la sala Red Star el 23 de maig i que, perquè ens fem una idea i perquè es facin una idea també des de casa, és una producció amb totes les lletres. És a dir, amb tot luxe de detalls per intentar que s'assembli al màxim a un concert de Joaquín Sabina. Sí, totalment. Totalment, a nivell de músics, a nivell d'escenografia. No només són cançons, sinó que més hi ha un fil conductor, uns diàlegs. Intentem també captar la ironia de Sabina, aquesta mena de pirata que ha sigut tota la vida, no? Pues tot això, sense passar-nos, ha de ser per tots els públics, però sí, intentem captar tot això i fer un espectacle molt rodó, que no només sigui música. Com ha estat el procés d'Encarna Sabina? És una cosa que et ve de fa temps, que, escolta'm, t'hi has posat a l'arran d'aquest espectacle? A veure, el que seria una part que és imitació, sí que m'he hagut de fixar més o menys com fa les coses, tampoc no és algú tan clavat, no? Però sí que tingui un aire molt a Sabina, però jo m'ha amat la música de Sabina des que vaig començar a tocar la guitarra amb 14-15 anys, Sabina, Serrat, altres cantautors, i Sabina, diguem, que seria un dels referents que he tingut. Clar, i no només teu, sinó entenc que el fet d'intentar emular un tòtem, podríem dir, de la música espanyola dels últims 50 anys, és un repte majúscul. Sí, i el repte és de fer-ho amb carinyo, també. Clar. Perquè ja no és que t'agradi, hi ha una estimació i posar el talent que tinguis a que la cosa funcioni, que t'hi semblis, que la gent puguin notar potser que no ets Sabina, però que s'hi sentin identificats. De fet, les experiències que hem tingut, quan hem fet Sabina, amb Serrat, hi ha gent emocionada als concerts. Clar, suposo que aquesta és la prova de foc definitiva, no? Que els fans de Pedra Picada siguin capaços d'això, de veure allà a Joaquín Sabina i inclús això que dius tu, emocionar-se. Sí, o com a mínim que els puguem transportar, perquè al final la música no deixa de ser la banda sonora de les nostres vides, no? I quan escoltes peces de Sabina o de Serrat, o altres casos, fins i tot altres cantautors de l'època sud-americana, Silvio Rodríguez, Pablo Milanés, a gent de determinada edat, hi ha joves que han començat a seguir-los ara, però et transporta una mica allò que va ser tu en aquell moment. La cosa començarà a Valls, això que dèiem, el 23 de maig. No sé si hi ha la possibilitat de que això continuï. La idea és anar fent gira? Sí, la idea és que vagin sortint moltes coses, la veritat. Sí, no? Sí, està molt ben fet, sobretot per això, perquè això pugui tirar més endavant. La qüestió és que et coneguin, anar quedant bé a tots els llocs i així tindrem feina, segur. Després a casa i amb els familiars no tens moments d'allò que et fas passar pel Sabina o alguna moguda així, que et surt el personatge i el David queda en segon pla? Diguem que jo soc tinc un trastorn de la personalitat. Igual faig de Sabina que et puc fer qualsevol altra cosa, no? Però sí, les típiques festes, no? Aquell moment de relax, ja, agafa la guitarra, va, toca, lo nuestro duro. I la gent, clar, passant-s'ho de mar de bé. Escolta, David, moltíssimes gràcies per venir a presentar-nos aquest projecte tan magnífic. Recordeu això, el 23 de maig, a la sala Red Star. Nosaltres podrem oferir un petit tastet ara. Ens tocaràs alguna cançó? Sí. Quina cançó hem triat? Y sin embargo. Y sin embargo, molt bé, molt bé. Doncs res, David, moltíssimes gràcies. Et deixem la pantalla per tu, pel teu talent, i que vagi molt bé la setmana que ve. Gràcies a vosaltres, tu vindràs, no? Home, i tant, hi serem. Ja ho heu vist, un Sabina al 100%. Així que res, nosaltres ens acomiadem fins la setmana que ve i gaudiu de l'espectacle.
sobra sabes que eres la primera, que no miento si juro que daría por ti la vida entera, por ti la vida entera. Sin embargo, un rato cada día, ya ves, te engañaría con cualquiera, te cambiaría por cualquiera. Ni tan arrepentido ni encantado de haberme conocido, lo confieso. Tú que tanto has pesado, tú que me has enseñado. Sabes mejor que yo que hasta los huesos solo calan los besos que no han dado los labios del pecado. Porque una casa sin ti es una oficina, un teléfono ardiendo en la cabina, un laberinto sin luz ni vino tinto, un éxodo de oscuras golondrinas, y me envenenan los besos que voy dando. Y sin embargo, cuando duermo sin ti, contigo sueño, y con todas si duermes a mi lado. Y si te vas, me voy por los tejados como un gato sin dueño, perdido en el pañuelo de amargura que empaña sin mancharla tu hermosura. Y cuando vuelves hay fiesta en la cocina, y bailes sin orquesta y ramos de rosas con espinas. Pero dos no es igual que uno más uno. Y el lunes al café del desayuno vuelve la guerra fría, y al cielo de tu boca el purgatorio, y al dormitorio el pan de cada día. Y me envenenan los besos que voy dando,